Aquest és l'antic aspecte que tenia l'espai de les peixateries velles de Malgrat de Mar. Precisament, des de fa unes setmanes s'han iniciat els treballs que serviran per recuperar una bona part de la seva forma original. L'obra està inclosa en el projecte de remodelació del barri antic del municipi. Les peixateries velles quedaran al descobert. Una empresa especialitzada va ser l'encarregada de retirar-ne la teulada, que era d'uralita. Els treballs es van haver de fer minuciosament i amb molta cura, ja que les plaques contenien amiant. Les columnes i les bigues de l'estructura metàl·lica es mantindran. Les que estiguin malmeses, però, se substituiran. També es mantindrà pràcticament intacta una de les parts més emblemàtiques de les peixateries velles, com és la del Pedrís, on s'ubicaven fins ara algunes de les parades de fruita i verdura. Finalment, el projecte contempla que es posin un parell de fanals per il·luminar l'espai durant la nit i unes pilones que serviran per impedir la circulació dels cotxes.